per defensar la proposta presentada. En primer lloc, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula l'honorable senyora Anna Simó. Moltes gràcies, presidenta. Avui parlarem d'aspectes jurídics, però també, en menor mesura, tot i que són, des del nostre punt de vista, els més importants... Senyora Simó, esperi un moment que surtin els diputats i així podrà parlar amb més tranquil·litat. Ja pot començar. Gràcies, presidenta. Deia que avui parlaríem d'aspectes jurídics, eminentment, però també d'aspectes polítics que són els claus d'aquesta LOMCE, d'aquesta llei. Esquerra hem, de manera reiterada, denunciat la visió conservadora i regressiva de l'educació que impregna la LOMCE, la voluntat de reduir i convertir en subsidiari l'ús del català a l'escola i un evident trem recentralitzador i jacobí que vulnera els acords establerts durant anys entre comunitats i l'Estat i que vulnera les competències exclusives, compartides i executives que figuren en l'Estatut de Catalunya i que, a més, i en consonància i de la maneta amb l'Arsal, no reconeix cap tipus de competència educativa als ens locals. A més, és una llei que és ineficient, que és inviable, que és imposada, que és altament contestada per tothom, excepte pel Partit Popular, i que és una llei profundament ideologitzada. És una llei que és contrària al model que volem d'escola inclusiva i d'escola comprensiva, que tanta suor ha costat a tots els equips educatius, a l'equip docent, a l'administració educativa. I, a més, per concloure, és una llei absolutament dirigista i adoctrinadora. Sembla que hi ha grups parlamentaris que consideren cínic que grups com Esquerra Republicana presentem recursos d'inconstitucionalitat. Aquest és un gran argument, però nosaltres el presentem, perquè així ho hem de fer, perquè hem d'utilitzar totes les eines que tenim al nostre abast per parar aquesta llei. I Esquerra Republicana, evidentment, que sabem que trigarà anys a haver-hi sentència i que aquesta sentència segurament ens arribarà quan ja tinguem la nostra pròpia llei orgànica catalana d'educació i que ja no patim, per tant, els efectes de la legislació recentralitzadora i de reformes carques del Partit Popular. Però, en tot cas, reitero, tenim l'obligació de fer-ho i per això ho fem. Totes les eines a l'abast, totes les eines que utilitzarem. A Esquerra demanem que el Parlament presenti un recurs d'inconstitucionalitat perquè la LOMCE vulnera la distribució de competències que figura a l'Estatut de Catalunya i a la Constitució espanyola, que repassaré en 3 apartats. Les vulneracions més rellevants recollides als 2 dictàmens per unanimitat, les derivades de la petició de dictamen dels grups parlamentaris i les derivades de vots particulars. Sobre les més rellevants coincidents dels 2 dictàmens, doncs, evident, la distribució de competències educatives establertes a l'Estatut i les competències en matèria lingüística i drets lingüístics. Mirin, la LOMCE no només recupera per l'Estat competències en el disseny del currículum, sinó que també ho fa en l'avaluació i recupera les antigues revàlides que formen part, entenem, de l'imaginari històric educatiu dels autors que han perpetrat la LOMCE, però no tenen res a veure amb les necessitats dels centres i del sistema educatiu. Segons els dictàmens del Consell de Garanties, els articles de la LOMCE que atribueixen al Govern de l'Estat la reglamentació de l'avaluació final de la primària i dels cicles formatius no respecten les exigències constitucionals. El Consell de Garanties veu incoherent que aquestes proves es facin sobre matèries cursades en assignatures troncals i amb una concessió absolutament limitada a assignatures específiques, cosa que contradiu el concepte de currículum i suposa una importantíssima limitació de les competències autonòmiques. Sí que, en canvi, creu que s'ajusten a la Constitució els articles que regulen aquestes avaluacions en etapes educatives que condueixin a un títol oficial, és a dir, ESO i batxillerat, però hem de tenir molt present que aquestes avaluacions elaborades des del Ministeri tenen uns continguts detalladíssims i que han de condicionar, i ho dic en sentit negatiu, bona part de l'activitat educativa als instituts. La LOMCE pisa, és a dir, trepitja, la capacitat del govern de configurar el currículum o la formació dels professionals docents. I amb això també insisteix el Consell de Garanties. El currículum no el determina l'Estat, sinó que és una noció global en què també participen les comunitats autònomes d'acord amb les seves competències. Així hi ha diversos articles que no citaré, el tenen recollit en el dossier, que vulneren les competències de la Generalitat sobre ordenació curricular, sobre formació del personal docent, sobre l'establiment de plans d'estudi, etc. O
els accessos en habilitació reglamentària, que n'hi ha molts i diversos per part de l'Estat, que m'hi referiré en diverses ocasions, i que el Consell de Garanties Estatutàries diu que això no pot ser, que remissions en blanc, que una regulació reglamentària més enllà del que toca és anticonstitucional i estatutari, o la tramitació dels expedients de beques, que vulnera articles de l'Estatut sobre competències compartides, o les proves d'accés a la universitat, la selectivitat, que també vulnera preceptes bàsics de les competències estatutàries. En matèria lingüística i drets lingüístics, el que és evident és que amb la LOMCE i el desplegament posterior l'Estat establirà les hores de castellà per impartir en cadascuna de les etapes educatives i imposarà el castellà com a llengua vehicular, de manera que fa impossible els programes d'immersió, que són un dels pilars de la cohesió social i de la igualtat d'oportunitats a Catalunya des dels anys 80, la feina que ha fet la immersió i la feina que ha de continuar fent. El Consell de Garanties, i vull fer esment perquè entronca amb el que dèiem aquest matí de la interlocutòria del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, parla sobre el que representa això que s'entén de proporció raonable d'altres llengües vehiculars. Diu que no és un concepte tancat, sinó que pot variar i ser diferent en funció no només de les finalitats que es vulgui assolir, sinó també per factors com el territori, el nivell, l'etapa educativa, les característiques del centre. I, per tant, el Consell de Garanties diu clarament que ha de ser la Generalitat qui ha de determinar, en aquests casos, i no de forma general, el sentit que ha de donar aquesta proporció raonable. I és la Generalitat i no cap altra. I, per tant, el Tribunal Superior no ho ha de fer. I reitera la doctrina constitucional, i això no és menor, que la Constitució espanyola no preveu en cap cas el dret dels pares i les famílies a triar la llengua d'escolarització dels seus fills. I això també que quedi molt clar. El Consell de Garanties Estatutàries continua reiterant el que ja la doctrina constitucional ha dit. I hi ha dos aspectes claus en aquest sentit. El fet que haguem de ser cornuts i pagant el beure avançant de recursos de la Generalitat que se'ns descomptaran de les transferències de l'Estat, l'escola privada que puguin triar famílies perquè, segons el Ministeri, no es pogués donar allò que la LOMCE predica, inconstitucional, segons el Consell de Garanties, o la disposició final setena bis LOE sobre les bases de l'educació plurilingüe, que diu que això pertany a la Generalitat de fer-ho i no pas al Govern de l'Estat. Esquerra, a més, hem presentat d'altres articles i el Consell ha dictaminat que hi ha 5 apartats o articles que fan més revisions a la potestat reglamentària de l'Estat, que no toquen, o la disposició transitòria segona sobre la renovació dels concerts al loro amb efectes retroactius. És a dir, concerts donats abans de l'entrada en vigor de la LOMCE, en funció d'aquesta disposició, podran acollir-se, que diu la LOMCE, és a dir, que és obligatori donar el concert en sí com no, independentment si s'agregues o no s'agregues per sexe, encara que les condicions hagin estat diferents. El Consell de Garanties també diu, no senyors, aquesta retroactivitat és inconstitucional perquè pot ser una arbitrarietat vetada per l'article 9.3 de la Constitució. I finalment sol·licitem recurs d'inconstitucionalitat en preceptes com les competències del Consell Escolar i la direcció respecte al dret a la participació i en els recollits en vots particulars signats o subscrits per 4 membres dels 9 del Consell de Garanties Estatutàries, sobre ensenyament de la religió a l'itinerari educatiu i la llibertat de creences i sobre el dret a la no discriminació per gènere en l'educació diferenciada. Nosaltres estem d'acord amb l'opinió d'alguns d'aquests vots particulars que diuen que el règim preferencial que es dona a l'ensenyament de la religió catòlica és una confessionalitat declarada de l'Estat. Aquests vots particulars diuen que és un tractament de privilegi que vulnera el principi d'igualtat i la mateixa neutralitat i aconfessionalitat de l'Estat i pot vulnerar, per tant, l'article 14 de la Constitució que prohibeix qualsevol discriminació per raó de la religió i el mateix dret de llibertat religiosa a l'article 16. I pel que fa a la no discriminació per raó de gènere, el que nosaltres principalment volem remarcar, com fan alguns vots particulars, és que no es dona cap marge a les comunitats autònomes perquè puguin fer i excloure del règim de concert els centres que escollin un mètode pedagògic que afavoreixi la segregació. Això es consolida amb la LOMCE, cosa que anteriorment hi havia un ventall prou ampli com perquè les comunitats autònomes poguessin des d'excloure a modular, com fa la LEC. Fins aquí les vulneracions més rellevants recollides al dictamen i jo, per acabar, volia dir el següent. Esquerra estarem en totes les trinxeres contra la LOMCE. Esquerra estarem en la defensa del model educatiu del nostre país, del sistema educatiu del nostre país que recull la LEC. I no hem de fer recaure ni en els centres, ni en els docents, ni en els equips de direcció, ni
amb la resta de membres de la comunitat educativa, famílies, alumnes, la resistència a aquesta norma. El govern i aquest Parlament, i a més ens ho demana la comunitat educativa, ha de transmetre seguretat, fermesa i tranquil·litat a la societat catalana perquè sumant i treballant plegats la comunitat educativa i els agents socials que representen com de plural i de divers és aquest país, també aplegats al voltant de l'oposició a la LOMCE, frenarem a Catalunya l'aplicació d'una llei involucionista, una llei injusta que ataca la consolidació de la nostra cohesió social i que ens vol fer desaparèixer com a poble. El que és més, que ens vol fer desaparèixer com un sol poble. Moltes gràcies.